I un altre producte del camp, Alvocat CB, Comunitat Valenciana, és la marca de qualitat que s'ha presentat esta vesprada, una denominació que pretén diferenciar l'alvocat cultivat, així per aconseguir una comercialització més rendible per als productors i garantir-ne qualitat i proximitat per al consumidor. Actualment es produeixen 14.000 tones d'alvocat a la Comunitat Valenciana cada any. És la nova etiqueta que identifica un alvocat cultivat en territori valencià. Este segell garanteix la proximitat i la qualitat controlada en cada moment. Un producte que en 48 hores el tenen lineal i si és altres avocats que venen de països tercers, pues com a mínim tenen 45 dies de viatge. No sé si aquesta diferència se té que transmetre en sabor i salut i econòmicament pues, més preu pel productor. La rendibilitat i les varietats d'este fruit permeten tindre producció durant quasi tot l'any. Això ha fet que molts productors cambien camps de cítrics per alvocats. Puedes enlazar casi todo el año, teniendo en cuenta que hay variedades que se mantienen perfectamente en el árbol durante 5 meses. Dándole este impulso de marca de calidad para cogerlo en su momento óptimo de maduración, pues puede ser un proyecto muy importante para la Comunitat Valenciana. Descarten que el canvi climàtic i el context de sequera generalitzat afecten els cultius a la Comunitat Valenciana. De moment en València estan consumint la mateixa aigua que un taronger. La via que tenim en la Comunitat Valenciana pues, l'estem utilitzant igual que per altres cultius i no gastem més. La Comunitat Valenciana té més de 3.800 hectàrees dedicades al cultiu de l'alvocat i una producció de 14.000 tones anuals.